dia d'avui commemorem que fa 15 anys que la FLG es va formar. Va ser el dia en què un grup de famílies LGBTI es van ajuntar per parlar una mica de les inquietuds i dels problemes legals que tenien per a tenir la seva família legalitzada. I creiem que era un bon moment, perquè han passat 15 anys, han ocorregut moltes coses al llarg d'aquests 15 anys, la FLG s'ha fet gran, hem passat de ser 6 famílies a ser-ne gairebé 300. Bé, els reptes que tenim per davant encara en són molts i molt grans. Som conscients de que encara que tinguem la protecció legal que ens ha donat la llei del 2005 i la llei de coadopció, encara que tenim ja una llei contra l'homofòbia des de fa 19 mesos que encara no s'ha fet efectiva, encara tenim grans reptes. Un dels més grans des del nostre punt de vista, i és un dels que més ens preocupa, és tota la qüestió de les escoles, de com incloure dintre, tal com resa la llei en l'article 12, de com incloure dintre dels llibres de text la diversitat familiar i afectiva, de com fer-ho present, palès i visible dintre de les escoles, i això és de suma importància per a nosaltres. Les nostres famílies, els nostres fills i les persones LGBTI no poden estar invisibilitzades ja més dintre de les escoles. A la FLG quan la Greta tenia un anyet, més o menys, i bueno, sobretot al principi va ser molt important per nosaltres, perquè la Greta era massa petita i no s'enterava gaire, per empoderar-nos, per conèixer altres famílies. Teníem, evidentment, amics, amigues gais i lesbianes, però cap d'ells tenien fills. I després, quan la Greta va créixer, també va ser molt important per ella, per poder conèixer altres famílies també que tenien dos mamàs o dos papàs. Estic molt contenta de tenir dues mares perquè és com... és original, perquè sóc l'única a la classe, a primer i a tota l'escola. S'han preguntat, no tens cap pare? I jo, no. I tu no tens dues mares? I ell diu, no. Doncs aquests 15 anys ha estat plens d'il·lusió, perquè clar, nosaltres només fa 4 que tenim en Manel, però fa 13 que estem embarassats, com aquell que diu. Aleshores, doncs, és un projecte que va haver-hi una adopció, va estar fallida, va haver-hi una altra, va estar fallida i finalment tenim el nostre fill. I el nostre fill, que també li ha anat molt bé d'estar a la FLG i té molts amics, que sí que ens ho passem molt bé? Sí. Sí? Aquí estem formant família. Gent que estima gent, senzillament. Mm-hmm. És que ja ara que tot això es comencés a legalitzar ja, hi haguessin drets, hi haguessin moltes coses, perquè realment la gent és encantadora, fan una família impressionant i s'ajuden tots uns als altres. Això realment es tindria que fer més. La nena suposa posar-se amb gent supermaca i gent molt, molt agradable. I realment és, fas pinya, fas bastants amistats de diferents gents i coneixes diferents ambients, diferents històries, que és que realment més t'agafa. Mm-hmm. El poder ir abiertamente por la calle, tranquilamente, que la gente no te mire como un bicho raro y sentirse orgulloso de lo que es uno. Y sobre todo, poder salir tranquilamente con tu hijo a pasear sin tener ningún problema. No existen solo familias de papás y mamás, una señora, un señor, sino que hay familia de todo tipo. Doncs per nosaltres pertany a l'Associació de Famílies LGTBI. Ha suposat un recolzament molt gran, perquè realment encara seguim sent una miqueta una minoria, i trobar-te amb més diversitat familiar, poder conèixer tots els tipus de família, és que els teus fills puguin conèixer tots els vincles familiars que n'hi ha, i la diversitat doncs es enriqueix molt i fan que també doncs puguin veure que n'hi ha més famílies com les seves. Llavors aporten molt caliu als nens, però també a nosaltres com a família. Mirem la història en positiu, d'on venim i on estem. Estem molt empoderats, amb moltes ganes de lluitar,
i això ens ompli d'orgull, no? Aleshores, aquest, jo voldria acabar dient aquesta mirada positiva de cara al futur. Sabem que ho aconseguirem. Servir i acabar.